Recepta simplificada dels préssecs farcits de festa major d'Esplugues de Llobregat. Necessitem préssec, salsitxa, pebrot, ceba, all, tomàquet madur, brou de pollastre, ametlles torrades per ratllat, herbes al gust, vi ranci, oli, sal i pebre. Sofregim 10 minuts amb una miqueta d'oli, la ceba, l'all i el pebrot tallats ben petits. Mentrestant anem ratllant el tomàquet. Afegim el tomàquet amb les herbes i ho fem coure uns 15 minuts més. Traiem la pell de les salsitxes i les esmicolem. Les fregim amb poc oli uns 10 minuts. Incorporem el vi i ho fem coure uns 5 minuts més. Barregem el sofregit amb la salsitxa i ho fem coure uns 5 minuts més. Rentem bé els préssecs, els tallem per la meitat i en traiem el pinyol. Farcim els préssecs amb aquest preparat. Els posem a coure en una cassola uns 15 minuts amb el brou. Els passem a una safata de forn, posem una miqueta de pa ratllat per sobre i el brou que queda. Ho fem coure uns 35-45 minuts al forn preescalfat a 190 graus estàtic. Ho remullem de tant en tant i afegim l'ametlla picada uns 5 minuts abans d'acabar. És una mica laboriós però queda boníssim i la festa major s'ho val. Espero que us hagi agradat aquesta curiosa recepta i que la compartiu. Bon profit i fins aviat!